No, ha sigut una sorpresa, la veritat, perquè el primer premi a la televisió s'ha vist que només donaven 3 o 4 poblacions i després deien i altres. I no sabíem quan i ens hem enterat fa molt poquet i per això hem vingut corrents perquè no ens ho esperàvem. I no hem pogut encara contactar amb la delegació ni això, només ens han passat els lletradets i poc més, però bueno, molta il·lusió que ens ha tocat. Sí. Primer premi. Havíeu repartit algun altre premi d'algun altre sorteig, no? Sí, el 2019 vam donar gran part del primer premi. Vam donar una penya d'aquí vam donar quasi 400 milions d'euros. El que passa és que tampoc ho vam poder disfrutar perquè va vindre el Covid al cap de no res i no vam poder disfrutar-lo. I ara que ens fa molta il·lusió haver donat el primer premi, bueno, tenim sort, l'administració amb sort. Explica'ns una mica la història de l'administració, quan la vau dir... Bueno, aquesta administració ja porta més de 40 anys aquí. Es diu Doña Manolita perquè la va obrir la Doña Manolita de Saragossa, una dona, i ha sigut anar passant de mans a mans i ens vam traslladar i és una administració que ha donat moltíssims premis. Vam donar un gordo també de 30 i pico milions que es va fer famós i el primer premi, ara el Niño, molt contents.